de la Diputació d'Alacant. I per suposar també doncs, les conferències que ens han oferit tan bones estonetes Dani Climent i Carles Martín, que estan, ens acompanyen avui així també, a Tono Belda, que avui no està, i al professor Martí Domínguez, que tenim el gust de tindre així. Diré alguna coseta de Martí, del senyor Martí Domínguez, i després pues, a disfrutar amb ell. El professor Martí Domínguez i Romero és doctor en Biologia per la Universitat de València, està especialitzat en entomologia i coevolució. Els insectes, suposo que són la passió. Els papallones, sobretot, no? Alterna la docència amb la recerca, el periodisme i la literatura. Col·labora en distintes publicacions de manera habitual. Molts dels seus articles al temps, durant molt de temps, molts d'anys ha estat col·laborant ahí i estan recollits en un llibre fantàstic que està ahí. Tot el que ha pogut aconseguir els ha portat ahí, el bestiari, que qualsevol amant de l'etnobotànica jo li recomano fer benvenent. Val? També col·labora habitualment en el País, en el Quadern, que ells és dijous. Allí trata de temes de lo més diversos, d'art, d'actualitat, de natura, de qualsevol cosa que m'imagina que se li ocorri que el motiva durant la setmana per escriure, no? Política. De política també, no? No? Algo també. No González versus González, no? No és lliure, no. La setmana passada va escriure, no? Fer un paral·lelisme entre González Elizondo i González Pons. Coses de Boni per un costat i per l'altre, però bé. Ha completat estudis a diferents parts del món. Primerament va anar a París, on intentant investigar sobre unes arnes endèmiques al Museu Nacional d'Història Natural es va trobar que tenia tot un món per descobrir allí, per investigar en el museu este. En el preàmbul de les confidències del conte Buffon fa referència a aquest principi, a aquesta trobada. I allí mateixa pues, la seva passió per la il·lustració m'imagino que es va veure accentuada. No? Més tard se'n va anar a Austràlia i allí va finalitzar l'obra esta que les confidències del conte Buffon que acaba de mencionar. Després va passar una temporada en Washington on per lo vist es va dedicar a estudiar a Goethe i d'on va sorgir la seva segona novel·la, El secret de Goethe. Es diu Goethe, no? No sabia si la deixa final en alemà, evidentment no és el meu fort. I actualment comparteix l'escriptura en la docència, a la Facultat de Periodisme i en la direcció de la magnífica revista de pensament científic Mètode, en la qual ha obtingut recentment un premi SACIR a la innovació i de la qual la primera jornada de botànica vam tindre així el gust de tindre un exemplar, herbari, el que era coautor Dani Climent i que molts de vosaltres vau poder adquirir. Després, respecte a la seva obra literària, el professor Domínguez té una obra prou extensa i molt premiada. Entre altres premis té les confidències del conte Buffon, que està en la biblioteca, però si voleu... És que n'hi ha una relació prou dramàtica en la distribució dels llibres, però bé, aquest està a la mà en la biblioteca. Va rebre els premis del Premi Andròmina, el Premi Peixells i el de la Crítica de la Universitat de València. Després del Secret de Goethe també va rebre el Premi Prudència Bertrana i el de la Universitat de València també, el de la Crítica. El Retorn de Voltaire, que s'està demanat a ser en la biblioteca i suposo que no tardarà molt en tindre'l, el Premi Josep Pla. La darrera novel·la seva que té, El fracassat, crec que estarà ahir perquè vam avisar a la llibreria Sant Pere que si podia replegar algun exemplar per si algú volia adquirir-ne i crec que d'aquestes sí que n'han aconseguit al voltant de l'obra de Paul Cézanne, molt recomanable també. I el seu últim llibre, que és l'altre que està ahí plantat, que és un assaig, és el Somni de Lucreci, que és apassionant, que du per subtítol Una història de la llibertat de pensament i pel que ha rebut també el premi Carles Rahola d'assaig. En aquesta obra, partint d'un poema escrit per Lucreci, per un romà, un segle abans de Jesucrist, després l'obra aquesta va estar desapareguda, va estar prohibida i se la va trobar un copista que anava pels monestirs
buscant a veure què trobava de valor, i la va descobrir, la va copiar i la va enviar a Smedici. És tota una aventura, no? M'agradaria que fes una pel·lícula. I a partir de Smedici ha sigut com una espècie de punt de referència a Lucreci, com a autor d'aquesta obra, ha sigut un referent de tots els pensadors de l'edat mitjana i de l'edat moderna de la il·lustració i tot això. Per allí passen des de Galileu, Buffon, Diderot, Rousseau, Goethe, Erasmus, Lamarck, Darwin, Mendel, tots apareixen per allí, tots en la característica comuna de buscar la raó. Sempre la llibertat del pensament, la búsqueda de la raó, és la característica que uneix a tot el llibre. Jo no sóc un gran lector d'assaig, però he de confessar-vos que m'ha encantat i vos recomano apassionadament que llegiu, i, bueno, i tota la resta de l'obra que també estic llegint-me, estic intentant trobar-ho tot per llegir-me perquè m'encanta. I bé, no és qüestió de que si jo m'enrotlle massa, el que volem és escoltar el senyor, el professor Martí Domínguez, que ens farà una xerrada sobre la relació entre l'art i la natura. En el regiment ja tenim ahir com a fons de pantalla ahir, i bé, encantats de tindre-lo, així un honor i un plaer poder gaudir de la seva saviesa. Gràcies. Gràcies. Bé, gràcies, Francesc Verdú, al grup Castellut, per haver convidat. És Castellut? No? Centre Cultural Castellut. Bé. Centre Cultural. Encara hi ha gent que no saps que el Centre Cultural Castellut és una cosa i la Casa de Cultura de Mata. El Centre Cultural Castellut a Castalla. Tinc molt bons records d'aquestes serres, que comentava abans el Francesc. Traginat molt per este país, pel mitjorn valencià, me l'estima moltíssim, i que és, en molts aspectes, un gran desconegut. Abans en Carles Martín comentaven la importància de la vegetació, d'aquesta vegetació desèrtica, aparentment desèrtica, que per a nosaltres biòlegs és un autèntic tresor. En fi, de fet, venint cap ací, m'entrava el cuquet de la investigació, el cuquet de tornar-me a endissar en les descobertes biològiques, perquè ha fet grans descobertes biològiques en aquestes muntanyes. I ara vaig a parlar-vos d'una història que vaig començar quasi quan jo també traginava per aquestes muntanyes, que sempre m'ha interessat aquesta relació entre l'art i la natura, i en realitat el que he fet un poc, quasi sempre, és unir-ho tot. Sempre m'han molestat les separacions, el separat, la literatura, de l'art, de la ciència, i veureu que fins i tot en aquesta mateixa presentació hi és tot, hi és la literatura, hi ha assagistes que jo m'estime molt, hi ha evidentment l'art en la seva plenitud, i hi ha també molts altres elements que va d'alguna manera filant un discurs on la cultura és una, realment no hi ha separacions en la cultura i tot està interrelacionat, ecològicament podríem dir interrelacionat. I també, d'alguna manera, parasitaré la vostra memòria. Pot ser un poc pedantesc, però veureu com a partir d'ara, quan vegeu un quadre del Renaixement, en un paral·lel, i diuen, això és de Martí. I ho sé perquè molta gent ho diu, Martí, no puc anar als museus, i punyeta, la flor aquesta que podrà dir, i la poma aquesta que podrà dir, i la pera aquesta, no? Comencen a veure coses que al principi els passaven completament desapercebudes, i que podríem dir és saber veure, aprendre a veure. En les obres d'art hi ha un llenguatge amagat, un llenguatge iconogràfic, que va molt més endins. De la mateixa manera que nosaltres podem tenir una visió superficial sobre el paisatge, el geògraf té una visió en profunditat sobre aquest paisatge. El mateix podríem dir de tenir una miqueta de cultura de l'art. Hi ha moltes coses que se'ns escapen quan entrem en un museu d'art. I això també em molesta molt perquè no ho expliquen i perdeu moltíssimes possibilitats. I començarem amb un dels artistes que més m'entusiasma del Renaixement italià, un dels més prestigiosos, pot ser que no té la fama que hauria de tindre comparat amb Leonardo o amb Miquel Àngel, no? Però realment estem en aquestes altures, en aquestes altures de la transcendència i de marcar un abans i un després. Aquest quadre de Pio della Francesca
de la Galeria Brera, que es troba allí a Milà. És un quadre, realment, si vos fixeu, és una taula on hi ha un gran ús de la perspectiva. Teniu aquest primer personatge agenollat davant de la Mare de Déu i del xiquet, amb la seva cuirassa, amb la seva espasa. I teniu tot aquest grup de sants i de, també n'hi ha filòsofs, i n'hi ha un grup coral al voltant. És el duc de Montefeltro, fixeu-vos, és un condottiero, podríem dir que era una persona que venia a la seva espasa al millor postor. Bé, això en el Renaixement hi havia molts, era freqüent que hi hagueren, a més, se llogaven d'alguna manera en el moment dels conflictes, i el duc de Montefeltro sempre el voleu de perfil, perquè, i d'aquest perfil, quasi, me sap mal unir-ho, però quasi com s'aplana. És una indecència, i fixeu-vos que mai ho havia dit, però de cop m'ha vingut a la ment prohibir retratar-lo d'un altre perfil que no fos aquest, perquè estava aquell, havia perdut part de l'ull en un combat. Fins i tot part del nas, i aquest nas és també d'una ferida de guerra. Doncs el duc de Montefeltro, el duc d'Urbino, Pericola Montefeltro, pintat, estos quadres també són de Piedra Francesca, era el que es pot dir el donant. Ahí teniu el donant, qui paga la taula, qui paga a Piedra Francesca, qui el fa vindre a Piedra Francesca des de Prato, i vine així a Urbino a pintar-me, i pinta'm amb la meva espasa, amb la meva cuirassa, i amb tot el meu poder al davant de la Mare de Déu. Era el que es deia els donants, els patrocinadors, la caixa d'estalvi del moment. No sé quina caixa d'estalvi vosaltres teniu, si d'on teníem. Era la CAMP. En qualsevol cas, és la caixa d'estalvi qui pagava, qui subvencionava el quadre. Si us fixeu així en Masaccio, aquest Masaccio també té un paral·lelisme amb Piero de Francesca. Masaccio és anterior a Piero de Francesca i el teniu en la Santa Maria Novella, en Florència. I de fet, és un fresc. És un fresc que es troba en una capella lateral i que quan tu entres per una porta d'una façana lateral el tens al fons i és un autèntic enganyaulles, com per l'ell que diu en francès. Sembla que realment n'hi hagi una capelleta. Això va entusiasmar els pintors i en aquest quadre de Piero també n'hi ha una remet un poc a aquest Masaccio, al gran Masaccio de Santa Maria Novella. I ahí als peus, no m'he dit així, als peus teniu els donants, qui d'alguna manera subvenciona aquesta obra i paga a Masaccio. Per tant, era freqüent, no era un acte forçat, i pinta, ara semblaria una petulància, un pintor pintat junt a la Mare de Déu, però en aquell moment era freqüent estar junt a la Trinitat, junt a aquestes pintures religioses, d'alguna manera volies eternitzar el teu nom i unir-lo d'una manera benèfica. Fixeu-vos aquest Hugo de Van der Goes, un pintor flamenc molt conegut i respectat, i després parlarem en profunditat d'aquest quadre, el Tríptic de Portinari, que és una obra monumental i que també va canviar coses en la història de l'art. Fixeu-vos els donants que s'han posat a les d'àngels. O sigui, hi ha un pas més, pinta'm com a donant, però com a àngel. I a la meva família, tots àngelets que estan al voltant del net del xiquet. Ahí és el xiquet un poc caigut, un poc abandonat, que també parlarem d'ell. Doncs bé, si tornem, si vos fixeu, en aquest quadre, vegeu el xiquet que té penjant del coll una cadeneta. Tornem. I és una cadeneta de què? Què és això? És corall, no? Corall. Corall roig. Piero, com a molts pintors italians, de fet, el corall roig, sabeu que es troba al Mediterrani, és una característica de la pintura mediterrània, per tant, podem distingir fins i tot
els pintors italians dels pintors flamencs utilitzen el corall. Quan hi ha dubtes, diu si té corall és italià, quasi sempre el certe. Però no és el més normal posar-li un collar de corall roig al xiquet. Vosaltres el posaríeu si tinguereu un ou nat? No, veritat. I fixeu-vos, fins i tot pot punxar-li a la panxa. Si en tot cas, una pulsereta, en el Museu del Manat, en el Museu Nacional d'Art de Catalunya, el corall apareix de nou, en aquest cas en Francesco del Cosa, un nou pintor italià. Però si aneu a la Catedral de València, teniu aquesta taula bifàs on teniu el xiquet amb un trosset de corall roig que d'alguna manera li està mostrant a la Mare de Déu. Mira, mira com tinc el coll. I la Mare de Déu li mira beatíficament, no? amb tendresa. Però d'alguna forma podem dir que allò vol dir, significa alguna cosa. I fixeu-vos en aquest cas, hi ha la Verge de la Victòria del Mantegna. No? Hi ha la retrife coralí sencer damunt de la Mare de Déu. Què vol dir el corall? A què remet aquest corall que pinta Piero Francesca en el coll del xiquet? Si anem als diccionaris dels símbols, per exemple, el famós Tirlot, Tirlot és un dels grans erudits d'espanyols que han estudiat la simbologia, diu, el corall és l'arbre marí i participa de dos simbolismes, el de l'arbre, eix del món, i el de l'oceà o abisme. Per altra banda, pel seu color roig es relaciona amb la sang. Què vol dir amb això? Que d'alguna forma el corall representa el poder diví en la terra i en la mar, és a dir, en tot el món. I al mateix temps al·ludeix a la passió i al futur de Crist. I per això, si vosaltres mireu, aneu a aquests museus, si enguany viatgeu a Itàlia, o bé aneu, encara que sigui a Sant Pius V, descobrireu que és ple de corall roig. Hi ha moltíssimes taules que apareix aquest corall roig i que fa referència a això, al poder diví i al mateix temps al sacrifici d'aquest xiquet per la humanitat. Bé, seguim, perquè el corall és un element fàcil de distingir. Però ara bé, fixeu-vos sobre aquest contotiero, aquest home ferit en milers de batalles, ferotge, de poca broma, un home que s'ha fet a si mateix, gràcies a la seva espasa, per damunt d'ell, què penja? Què penja d'aquesta petxina, d'aquest càrdium sobre la Mare de Déu? Un ou. I un ou de què? És un ou de gallina? És un ou d'estruç, efectivament. Molt segur havia d'estar Piero de la Francesca per a posar damunt d'un guerrer un ou, i un ou d'estruç particularment. Si vos fixeu que l'ou d'estruç i l'ou de gallina, les dimensions són notables. I Piero realment va fer l'esforç de, en tota aquesta perspectiva, jo crec que se li va quedar un poc menut. En tota aquesta perspectiva, que l'ou quedara, però ella era tan profundament matemàtic que l'ou és perfecte, però visualment se'ns fa menut. I per què l'ou? Perquè l'estruç representa l'home que viu en caritat i que és pacient i humil. Aquestes virtuts calfen l'ànima i la condueixen a la vida, és a dir, a un goig perdurable i permanent sense final. I quan l'ànima es troba en aquest estat d'alegria, és covada i alimentada per la vida, per l'autèntic sol de justícia, tal com l'ou d'estruç és covat pel calor del sol. Això ho explica Pierre de Beauvais en un llibre de bestiaris. Els bestiaris són llibres on es realitza una interpretació moral del comportament dels animals, una interpretació moral des del punt de vista cristià. Què vol dir? Els estruços soterren els ous en l'arena i la calor del sol cova els ous. De la mateixa manera, l'ànima del bon cristià és covada pel sol, pel poder del sol, pel poder diví.
Les considerades dimensions de l'ou des de l'estrus, així com els relats inversemblants que circulen durant molt de temps d'aquest animal, suggerien el seu ús com a símbol de concentració. Es pensava que l'estrus no havia de separar la mirada dels seus ous perquè aquests arribaren a bon terme. En moltes esglésies gregues es penjaven ous d'estrus per a recordar als fidels que no havien de descurar ni un sol moment l'oració a Déu. Per tant, l'ou d'estrus representa també a qui no se separa, a qui no se descuida mai dels seus deures religiosos i de bon cristià, sempre atent al seu bon comportament, no sols protegit pel poder diví, sinó al mateix temps ell ser un bon cristià. I d'aquesta manera, aquest ou que menja damunt del duc de Montefeltro, de duc d'Urbino, representa la, el bon tarannà del duc, el bon comportament cristià del duc de Montefeltro. Bé, no sé si vos he convençut, us veig un poc escèptics. Diu. Això és molt complicat. Però penseu que en l'edat mitjana les dimensions eren unes altres. Els bestiaris eren fórmules morals, podíem dir que eren manuals on d'alguna manera tu anaves interpretant el comportament dels animals i traspassant-lo a la conducta cristiana. I hi havia una lectura immediata. D'alguna manera, tot aquell llenguatge era molt evident per a la gent del Renaixement. Fixeu-vos que en aquell moment les qüestions eren qüestions moltes vegades molt més precàries. De fet, els pintors s'havien d'enfrontar a la situació paradoxal de pintar o no pintar mellic Adán i Eva. Tenien mellic Adán i Eva? Bueno, Eva sí. Però Adam? Eva sí, podríem dir que sí, perquè podria anar sobre la costella, però tampoc tindria sentit. El que feien, en definitiva, era amb la botànica anar ocultant les parts més complicades al moment de pintar-les. És el que jo dic botànica providencial. Sempre n'hi ha una floreta, un lliri, que es vincla, que se dirigís, com este Joan de Joanes, que oculta el sexe i quan no és el sexe és el melic o el que fa sa falta. I també se trobava en la situació de discutir, de raonar sobre la fruita del paradís. Quina va ser la fruita del pecat original? Perquè si mireu així en aquesta taula de Ramon de Mur, en Vic, això semblen cireres o alborsos. Però l'escola flamenca, els pintors germans, els Lucas Cranach, Dürer, pinten la poma. La poma és, habitualment, tots els pintors flamencs se desvien cap a la poma. Fixeu-vos en la botànica providencial, com també oculta d'una manera molt delicada allò que no es pot veure. I en este lliri ja és espectacular. També fixeu-vos com la serp no és una serp, sinó un esperit malèfic, quasi sempre femení, no? Que d'alguna manera anima a Eva a agafar la poma. Este és un bellíssim Hugo de Van der Goes. Per tant, si mirem llegint textos sobre l'iconografia de la fruita del paradís, un dels que més m'estime és el d'un humanista del segle XVII, el Thomas Brown, que té un llibre preciós que us recomano moltíssim. Si l'amic Francesc m'ha recomanat els meus llibres, jo us recomano moltíssim que compreu aquest llibre perquè també parasitaré la vostra memòria. Dius, que bé que me'l vaig comprar i vaig fer cas. Perquè és com el Montaigne, però dels errors, de les grans al·lucinacions humanes, no? Tot allò que d'alguna manera han cregut però que no hi havia cap raó per a creure. Que el fruit del paradís fou una poma és creença vulgar confirmada per la tradició, perpetuada pels escrits, versos i imatges. I alguns han estat tan mals coneixedors de la prosòdia
per a derivar d'ell la paraula malum. Doncs aquest fruit fou el causant de la primera ocasió d'iniquitat. És a dir, en llatí es diu malum perquè és roïm. I per tant creuen que és dolent. Però lògicament és un error. Malum no ve de roïm. Però també observen que molts altres són d'un altre parer. Doncs alguns han jutjat que fou un cep de raïm. Per tant, alguns consideren que la fruita fou el raïm i altres pensaven que fou la poma. Si anem a Santa Maria del Carme, tornem al Masaccio, tornem a aquella capelleta que hem vist amb aquells dos donants. Masaccio va morir molt jove, als 30 anys, 30 i pico anys, possiblement enverinat per enveges pictòriques. I així, en Santa Maria del Carme, la botànica providencial fou afegida a posteriori, és el que diuen el braguetone. En els moments, després de la contrarreforma, tot això, també va passar a la Capella Sixtina, que taparen tots els sexes. Doncs bé, quan es van destapar, va aparèixer un Masaccio potent, valent, i d'una enorme modernitat. El Masaccio també és un dels motors del Renaixement italià. Bé, per això vull dir-vos que Masaccio treballava molt bé, pintava molt bé, i junt a Masolino, que era contemporani seu, van pintar allí en la Capella Brancacci, a Santa Maria del Carme, van pintar l'escena del paradís, de la fruita prohibida. I què diríeu que té la mà Eva? Què és això? Una poma, no? Una ametlla? Sí, ja, hem dit la poma, hem dit la poma, hem dit el raïm, ara diguem l'ametlla. El propi Tomàs Brou proposa el plàtan, perquè pel plàtan en aquell moment ja estava disposat a sacrificar-se, a pecar. Si us fixeu, Paolo Uccello, un altre grandíssim pintor, també gran coneixedor de la natura, de fet, Uccello vol dir oceller, li agraden tant els ocells que va agafar de mal nom l'ocellaire, per entendre's. Paolo, l'ocellaire. Què pinta? Quin arbre és aquest? I si anem a la Capella Sixtina, aquest pecat d'origen, aquesta expulsió del paradís, què està donant aquest esperit malèfic, què està donant aquesta Eva? És una figuera. Està donant una figa. La barbosa té unes connotacions encara molt més profundes. Què pinta el pecat original, l'estança de l'assignatura, no massa lluny de la Sixtina, Rafael? Què pinta? Una figa. Per tant, podríem també saber, de la mateixa manera que si el pintor ha pintat corall, és italià. Si el pintor ha pintat una figuera, una figa, és italià. Si ha pintat una poma, és nòrdic, és flamenc. Perquè les figueres no creixen, almenys de manera espontània i natural, als països nòrdics. I per què aquest ball? Fixeu-vos el mareig iconogràfic. Però quina és la fruita que va menjar Eva? Quina és? Algú sabia dir-ho? Ara no. Però saps què penseu? Que era la poma de tota la vida. I aneu ara a la Capella Sixtina i dius, aquesta que fa la figa, no? És evident, no? I ningú ens ho explica. Què és el que... Tot això naix de la pròpia descoberta que ha anat fent durant tantíssims anys i seguint i treballant distints aspectes. Però aquest va ser un dels més cridaners. La figa d'Eva en la Capella Sixtina. Si anem al Gènesi, trobem una clau que d'alguna manera ens explica un poc aquest mareig. Dius, la serp era el ser més astut de tots els animals salvatges que Yahvé Déu havia fet. Digué a la dona,
Així Déu-vos ha dit que no mengeu de cap dels arbres del jardí? La dona li respongué, podem menjar fruits de tots els arbres del jardí, però del fruit de l'arbre que hi ha al mig del jardí, Déu ha dit que no mengem ni el toquem, perquè moriríem. La serp replicà la dona, i que no morireu. Déu sap prou que el dia que mengeu se us obriran els ulls i sereu com els àngels que coneixen el bé i el mal. La dona, veient que l'arbre era bon de menjar, que donava gust de mirar-se'l i era tentador per adquirir coneixement, prengué el seu fruit i en va menjar. En donà també al seu home i en van menjar tots dos, i a tots dos se'ls obriren els ulls. Llavors, conegueren que anaven nus i cosiren fulles de figuera per a cobrir-se la cintura. És natural. Si te vols tapar, agafes una fulla de figuera, no una fulla de pomera, ni de carrasca, però diuen que la bellota també, algun talmudista ha proposat la bellota, el gla de l'alzina, com a fruita del paradís. Però no diu quina és la fruita, si us fixeu. El que diu és que menjaren i quan van conèixer la seva nuesa se taparen els sexes amb fulles de figuera. Per tant, és possible que fora la figa. Però les coses poden complicar-se més. És a dir, també es dia que eren fomes d'or, que això alguns han anat cap a la goma. També els grans humanistes del moment tenien una altra proposta. I una de les obres més espectaculars del Renaixement, de l'inici del Renaixement, sobretot de l'inici del Renaixement flamenc, és aquest políptic de Jan van Eyck, el políptic de Gant. Gant realment és una excursió que paga la pena. Aneu a Bruges i es troba a 30 quilòmetres i teniu aquesta bellíssima obra, on teniu una anunciació molt bonica, molt delicada, perquè Jan van Eyck, junt al seu germà, se comenta, tot i que també es discuteix, però si no me veo ben trobat, que foren els que van descobrir la pintura a l'oli. Fins ara es pintava amb ou, perquè la pintura tinguera algun tipus de que no se secara ràpidament, se pintava amb ou, al temple. Van Eyck va introduir l'oli per a pintar d'una manera molt més fina i minuciosa. I arriben aquestes obres realment d'un immens detallisme. Bé, aquest és el polític. Teniu baix els dorans. I el polític estava sempre tancat. Està un poc inquiet, diu, tampoc és tan bonic això. I els dies de festa s'obria. Era una espècie de cinema de les sales. Només els dies de festa obrien a la catedral de Gant el políptic de Van Eyck. I veien això. És com tota la pantalla, eh? És tal qual. Jo diria fins i tot que el meu potser seria un poc més gran. L'adoració del Corder Místic, ahir baix, teniu amb tots els profetes que han parlat i teniu unes escenes amb un Adam i Eva espectaculars. Hi ha molts paisatges d'una mediterranitat que al principi sorprèn, però quan sabem que Van Eyck va ser ambaixador del seu país, que va vindre a Espanya i que va estar en els jardins d'Alfons el Magnànim en València. Jo dic que això és València. Sí o no? És València. I si no és, s'assembla molt. Amb els tarongers, els cipressos, els pins mediterranis, les palmeres. Perquè ell el que volia d'alguna manera era reproduir un paisatge mediterrani, un paisatge obert, ple de natura, i al mateix temps d'una natura que siga joiosa, no? que anime a la vida, anime al desig de viure.
fixeu-vos les orelletes, i els... I realment és un paisatge que quan el vaig veure en directe me va colpir. S'ha suggerit que efectivament són els jardins d'Alfons el Magnànim. Però sobretot va pintar del natural aquests dos models d'Adam i Eva, que són d'una enorme qualitat. Penseu que és d'inicis de 1400. Lluníssim, encara de... O sigui, tots els precedents eren realment antics, molt poc treballats. Això va colpir els seus conciutadans. La capacitat de detall fotogràfic, els últims pelets de la barba d'Adam, aquesta mirada. I quina fulla té Adam en la... ocultant el sexe? Com diu la Bíblia, fulla de figuera. Perquè Vanell, com a bon humanista que era, coneixia profundament els textos bíblics. La bellesa d'Eva, una Eva que diuen si estava gràvida, és una Eva que es discutís, ja és la Eva post-pecat. I què té en la mà, Eva? A sol de nota. És una poma? És una figa? És un plàtan? És raïm? Què és? És una pinya? Això no m'ho havien dit encara. Una figa de pala, tampoc m'ho havien dit. Una pinya de ciprer. Pinya de ciprer. N'hi ha algun jueu així a la sala? Quina és la fruita sagrada dels jueus, dels tabernacles? La festa dels tabernacles. Què és això? És un cítric. És també una fruita que durà el profeta Virgili. El teniu ahí. També apareix, fixeu-vos en la fulla. És això. Ahí el teniu al natural. Quasi. Ja, qui va dir? Te va xivar. Te vas dir tu. Efectivament, és un poncem, un cidro. I és la fruita que empraven els jueus en la festa dels tabernacles i, lògicament, Adam com representant del poble jueu, és la seva fruita. I també diuen que aquesta rugositat és el mos que va pegar. D'alguna forma també han volgut voler. Així és el millor. El mos del pecat. Però en qualsevol cas, el bonsem és la fruita que va pintar Vanell per representar el poble jueu. I això, si vosaltres aneu, a feu cas, i aquest estiu no teniu res a fer, se n'heu a Bruges, magnífic, i no teniu dir, bueno, aneu de càmping a Bruges, i allí agafeu un trenet, i perquè realment Bruges paga la pena estar, però paga la pena anar a Gant per veure només el polític. I veureu el poncem, i sabreu dels pocs que van, que allò és un poncem. Però si tornem al nostre amic Thomas Brown sobre errors vulgars, dius, deixem-nos d'històries. Ni poncems, ni pomes, ni taronges, com altres diuen. Diu, si tota la relació no és alegòrica, és a dir, si la temptació de l'home per la dona no consisteix en la seducció de les parts racionals o més altes per les facultats inferiors o femenines, no poc masclista, això sí, o si l'arbre al vell mig del jardí no és aquella part en el centre del cos en la qual fou després ordenat que tinguera lloc la circumcisió en els homes, ho deixem al talmudista. El talmudista és qui interpreta els textos, el talmud i els textos bíblics. Què vol dir? Que la fruita que van tastar no era una fruita física, sí que era, però no era una fruita d'un fruiter, sinó que era la fruita del sexe. I quan tastaren la fruita del sexe, se n'adonaran com que quedaran nus i tapen les vergonyes amb fulles de figuera.
veu, se pot més surt un poc més o no. És un públic dur, eh? És un públic dur. Ella s'ho va pintar amb mi Manuel Bois, per a representar tota aquesta enorme parafernàlia d'una gran lleva sense melic. I què lleig és el cos humà sense melic? Bois m'ho diria, és que què lleig, és que ens falta un punt, el melic és un punt d'inflexió en la naturalesa humana. No, ell va voler fer una poma, ell és de poma. Bé, tornem a Piero la Francesca, el de l'ou d'estrus. I aquest és l'últim quadre que va pintar, de fet, ja està mig cego, pintar els frescos, és que hi ha moltes vegades pigments als ulls, i perdien molts dels pintors la vista. I és una nativitat. Fixeu-vos també aquest concepte. Piero la Francesca tenia algunes connotacions flamenques, ho dic per xiquet, allà abandonat, en terra, això remet més a la pintura flamenca. I és una pintura on estan els àngels, aquests àngels tan característics, cantant, vos fixeu, en aquests ulls un poquet allargats, atxinats. I darrere teniu a Sant Josep. Sant Josep apareix moltes vegades en un segon terme. De fet, el propi Giotto, el 1300, ja el pintava sempre un poc trist i enquimerat, no? Un poc dient, això és l'Esperit Sant, que és el trull de païr. I no n'hi ha, i de fet és una història interessant que se pot resseguir, no n'hi ha un Sant Josep jovial, ni un, en la història de l'art. Sempre està seriós quan no quasi plorat. El cas és que un pastor li diu a Sant Josep, fixa't el que ha vingut, el que hi ha en la teulada. I Sant Josep el mira i diu, s'ha posat amunt del portall de Belén, s'ha posat una garsa. Una urraca. Com digueu, va ser blanca? Una blanca. Que és curiós dir-li a un ocell que és més aviat negre, dir-li blanca. Però és per la panxa blanca que té. La blanca és un ocell de mal averany, que porta mala sort. I d'alguna manera inquieta Sant Josep, és un mal pronòstic. Ja té ell donant-li voltes a l'Esperit Sant, només li falta la garsa damunt de la teulada de sa casa. Però els peus de Jesús i dels àngels, que ha pintat? Què són això? Són caderneres. Estos són dibuixos del gat invisible de Salvador Llosa, amb els quals va il·lustrar articles meus del temps. Són, per tant, el que fa amb l'enorme saviesa, penseu que venim de l'ou, de Piero la Francesca. És a dir, el treball de la iconologia de la natura el dominava profundament Piero la Francesca. Ho posa dos símbols, la garsa per una banda i la cadernera per una altra. I això hi apareix amb freqüència. També en l'espectacular processó d'imatge que es troba en el Palazzo Medici Riccardi, també teniu un falcó dels Medici, que eren falconers, perseguint la garsa, i deixant lliure la cadernera. De nou, aquest joc simbòlic. I per què això? Doncs perquè durant la passió de Crist, l'únic ocell que no va callar i va seguir cantant va ser la garsa. Aleshores, la garsa tenia uns colors iridescents, bellíssims, i tenia un cant preciós, melodiós, un cant que gaudia cantant. Com a càstig, però no haver callat, Déu el va castigar i li va posar els colors del dol, el blanc i negre, i li va canviar el cant a aquest cant espantós, l'heu escoltat, el ca-ca-ca-ca, de la garsa. En canvi, la cadernera, per tant, la garsa és ocell
de mal agüero, de mal averany. Bruegel el pinta a pinta damunt de la forca. I la cadernera que va fer? D'on ve la paraula cadernera? Daniel. Dels cards, que menja cards. Però si diu cadernera ja no em serveix. I en castellà, jilguero, ja és fatal. Ve de... Però també té la etimologia. Cadernera ve de card, d'aquell que s'alimenta de llavors de card. Per tant, la cadernera és especialista en aquest verb que té tan en punta de llevar les espines, eliminar les espines dels cards per arribar a les llavors. Quin paper van jugar les caderneres? Van jugar les caderneres durant la passió de Crist, segons la tradició cristiana. Llevar les espines del front. I des d'aleshores, des d'aquell moment, quedaren a la seva glòria tacades de la sang de Jesús, tacades del roig. Perquè abans de la passió, lògicament, no tenien roig. I per això, quan aneu, i ara sí que ja ha parasitat profundament la vostra memòria, sempre que veieu una cadernera us en recordareu d'aquest moment. I direu, la cadernera per la passió, per les espines, pels caps. I fareu aquest recorregut. I us remuntareu a la pintura sienesa, al Simone Martini, a Saseta, els Reis Mags, Camí de Belén, sobtats de l'enorme quantitat de caderneres que s'acompanyen. I fixa't, quins estols de caderneres, que cosa més curiosa. Si aneu al Manac, este espectacular ple de serra. I, pràcticament, les caderneres van apareguent encara que no sàpiguen pintar-les bé. Són pseudocaderneres que s'escapen, però fins i tot hi ha en pintures molt més tangencials. Aquesta bellíssima Filippo Lippi, amb Lucrecia, Lucrecia Putti era una monja, i Filippo Lippi la va raptar, rapte d'amor, i se fugaren. I a partir d'aleshores la va pintar sempre com a Madonna, en els seus quadres. Què pinta als peus del xiquet, una cadernera? Ghirlandaio, en aquesta adoració dels pastors, Ghirlandaio era conegut, és un mal nom, Ghirlandaio era perquè li agraven molt les garlandes, feia moltes garlandes de flors. De fet, ahí teniu una, la veieu? I així teniu l'autorretrat de Ghirlandaio. Què assenyala Ghirlandaio? Alguns historiadors de l'art diuen, està assenyalant el xiquet, per això tan sols Sant Joan Batista pot assenyalar a Crist. Què està assenyalant? Fixeu-vos, era un poc pagès, poc, una mirada, ara veureu a Botticelli, però és guapíssim. Què assenyala Ghirlandaio? No assenyala el xiquet, clar que no. Cadernera que s'ha posat. També hi ha avui un eco, hi ha un desig d'explicar al públic que hi ha un element, o sigui, està a l'inici i al final de la història, el naixement del Messies i el final tràgic de la crucifixió. I encara podem anar més lluny. Bendem significa en hebreu blat. Doncs tens una cadernera menjant blat. Unixes els dos llocs. I fixeu-vos a Sant Josep al fons, reflexionant. Llargament, una eternitat reflexionant. S'ha escrit molt poc sobre el paperot de Sant Josep. I és interessantíssim, perquè iconogràficament sempre està en aquesta posició. Una posició sempre de segon terme, reflexiva, rebent de la gent, perquè clar, venen a casa, però és res, no? Però superat per les circumstàncies.
aquest espectacular tiempo, no? el roig de la cadena negra que li ha posat, no? És vernís que juga amb les galtes del xiquet, els llavis de la verge, és l'apoteosi. Vigarini, que ja la cadernera un punt més fa la forma de la creu. I n'hi ha moltes que fan la forma de la creu. N'hi ha un joc constant que... I fixeu-vos al Batista. Ahí teniu la forma de creu. I una cadernera que també està trista. Aquesta cadernera de Crivelli també fa la forma de la creu. Crivelli era un pintor venecià del sud de Venècia i vivia en una zona que produïa molta fruita, moltes verdures, i és el pintor del cogombre. Sempre pintava la seva marca de fàbrica, el seu segell. La seva signatura era el pepino. Sempre que veig un cogombre és Carlo Crivelli. De què protegeix la cadernera del xiquet? De què la protegeix? D'una mosca. Una mosca que, lògicament, de nou, és el joc dels símbols. Teniu la garsa i la cadernera. La cadernera i la mosca. La mosca també és un símbol de corrupció del dimoni. Fixeu-vos la mirada d'odi a la mosca, al Tabe, més que mosca, Tabe. Qui és este? Crivelli. Esta és una cadernera lligada en un filet, que s'envola. I este qui és? El mateix, teniu ahí el cogombre. I en este cas, teniu el paó reial, que també representa el cristianisme, per moltíssims motius, però entre ells, no sé si heu vist alguna vegada un paó, bellíssimes plomes, però com són les potes? Com són les potes? Són potes lletges, de gallina. I el paó, sempre que se mira les potes, fa aquests crits estentoris, dient, que horror! I aleshores hi entra la humilitat en el cos, i cal ser humil, perquè fins i tot jo puc tindre coses lletges. Per tant, teniu el paó, símbol del bon cristià, i teniu així l'Esprit Sant que entra per una luminària per ahir, i teniu la cadernera, on teniu la cadernera? Dins d'una gàbia, un pas més. Diguem-ne que ja han jugat amb la cadernera diverses possibilitats. De fet, en la National Gallery, un dels motius que anem a visitar-la va ser per veure si realment té una cadernera. O aquest quadre tan interessant, la Madonna del Gato, que està jugant el xiquet a la cadernera i ja, quasi, ja a poc se van oblidant de la simbologia. Veig que li vaig a llançar la cadernera al gat. Que fa el mateix Murillo. Murillo és el pintor dels xiquets i dels gossos. Vols la cadernera? La coseta està ahí. Diu, no, ja s'està perdent. Ja s'està perdent aquesta simbologia. Però tot això culmina en aquest quadre que es troba a Sufici, la Madonna del Carmelino. Quan ve Sant Joan i li acosta una cadernera i el xiquet mira amb aquesta mirada transcendent, Sant Joan, innocentment, diu, mira, Jesús, quina cadernera tan bonica que he trobat. I Jesús li diu, ai, Joan, si sapigués el que representa aquesta cadernera. Això és el que, d'alguna forma, quan nosaltres anem al Sufici i no sabem tot el discurs, tota l'enorme tramolla metafòrica que s'ha construït al voltant de la cadernera, ens perdem. Ens perdem una fantàstica i espectacular història simbòlica sobre un símbol creat per l'home, només perquè tenia eixe roig en la dona.
I per tant, és el pardalet dels xiquets. A partir d'ahir passa a ser el pardalet dels xiquets. Este Bronzino. I Bronzino diu, escolteu, si la gavina se va atacar de roig durant la passió, pues abans no tindria roig. I és el primer que pinta una gavina sense el roig, sense el vermell. Ho vegeu allà. El roig i vermell. I venien altres ocells, que també se diu que van participar, els pit-rojos, els pit-rojos també diuen que ajudaren durant la passió, les ornetes diuen que agafaren àuia de les bases, i heu vist les ornetes agafar àuia sense separar-se, i les duien a Crist, i també se tacaren de la sang de Crist, que sempre està bellíssima taula de Carlo Crivelli, el cohombre, tenim ahí, la Madonna de la Rondine. És el símbol de la passió. I de nou teniu el corall roig. Fixeu-vos la enorme quantitat de llenguatge i moltes altres coses que hi ha que no ens interessa, no? Des del punt de vista iconogràfic, que es troben en aquestes obres que, en general, quan anem visitant els museus, se'ns passen desapercebudes. Els dos símbols, el símbol de la passió i el símbol de que aquell xiquet és el xiquet esperat. Botticelli, en aquesta adoració dels Reis Mags, dona un pas més, és el xiquet esperat i és xiquet, és mascle. Perquè clar, no sols ha de ser un ounat, sinó que ha de ser un ounat home, un baró. Ho dic perquè en aquesta adoració dels Reis Mags, Botticelli considera una de les seves obres més brillants, on havia posat més de si mateix, i de fet se va retratar ell, junt als Medici, junt alguns dels Medici que hi són allí, que es conspeix aquestes cosmes de Medici. El tema és, fixeu-vos ahir Botticelli, la mirada orgullosa, s'ha de mirar completament distinta a la de Ghirlandaio que hem vist en aquest moment. Botticelli, tot i ser fill d'un fabricant de botitges, per això Botticelli, pertanyia a la cort dels Medici i era una persona molt segur de si mateix i va fer una obra realment grandiosa. El cas és que en aquest portall pinta el paó reial, vegeu ahir, i pinta una botànica, que ara parlarem d'ella. Botticelli coneixia molt bé tota la botànica hipocràtica, la botànica medicinal, i de fet en aquesta primavera, en aquesta consagració de la primavera, que es troba al Sufici, va pintar fins a 50 plantes afrodisiàques. Realment, la consagració de la primavera és un encant a Venus i a la reproducció. I d'alguna manera, en esta taula tenim una mena de viagra del moment. Són plantes que serveixen o que tenen relacions amb la reproducció. És un encant a la vida i a la reproducció. El que volia d'alguna forma Botticelli en aquesta taula era anar fixant totes aquestes bellíssimes plantetes, però que tingueren una referència a Venus. No? Vull dir, per exemple, el llorer, l'emblema de Llorenç, el magnífic, i segons el qual estava entre els arbres perfumats de Venus. I per això Pontano el considera signe de l'amor. Lli, un excitat natural, i d'acord amb Ptolomeus, aquesta planta mesclada amb el pebre forma una bona cocció per excitar el desig. I així totes les plantes que hi vegeu, quasi totes tenen aquest contingut afrodisíac. És una nova visió de la primavera de Botticelli. I en especial hi ha uns muscaris, no sé si els vegeu ahir, als peus de Venus, que són plantes
reproductives i que s'empraven per a despertar el desig. Per tant, si anem a aquesta adoració dels mags i vegem aquesta planteta així, a priori es pot passar desapercebuda. Jo diria que es passa desapercebuda, no? Què és? Un melic de Venus. Qui ho ha dit? És el que vota. Un melicus rupestris. Un melic de Venus. Ahí el teniu. Amb la tija floral. Melic de Venus, taceta de jugueu, per la menudeta que és. Una planta que en la medicina hipocràtica s'utilitzava per a engendrar barons, per a engendrar mascles. És a dir, quan volies tindre mascles, picaves el melic de Venus amb una mica de vi i te bevies per a facilitar la reproducció. Primer la reproducció, després es farà la reproducció masculina. Perquè en la iconografia de l'adoració hi ha una obsessió per demostrar que el xiquet que hi apareix és mascle, no és una xiqueta. El nom nat se confon profundament i sobretot si està tapat. Pintar el sexe és molt complicat, com el pintes? Cada menut. Per tant, més fàcil és que un dels reis estiga mirant i confirmant que efectivament és. Fixeu-vos la postració. Això des de Gentile da Fabriano, que és un primitiu del 400. Teniu el Botticelli, també en una altra obra, mirant, quasi obrint les cames. És. I resulta molt sorprenent, perquè si tu vas, en aquest cas, a la National Gallery, dius, és inclús un poc, fa vergonya aliena, no? Aquesta mirada fixa, fixeu-vos que és un escrutini, per a assegurar i donar fe de que allò és un mascle i no una femella. Una altra possibilitat és la mà providencial. Mostrem un poquet, però que no es veja molt. De línia hi ha possibilitats. I sobre això podríem seguir llargament. També Guirlandaio, de nou, mirant i inspeccionant. I Sant Josep darrere. I això és el colmo. No sols l'esperit sant, sinó que ells volen saber el sexe. Avorrit, no, diguem, això és tot molt estrany. Si anem a una obra de Guirlandaio posterior a la de Botticelli, què trobem? En la escala, un melic de Venus. Tens ahí la inspecció ocular per la confirmació botànica. És un mascle. És a dir, que entre... Tornem arrere, per almena. Este melic de Venus, que és el primer, o almenys el primer que he trobat, i el de Guirlandaio, que se va a 20 anys, Guirlandaio homenatgea a Botticelli, posa en aquella escala, una escala, fixeu-vos que Botticelli el pinta en el seu hàbitat natural, que és una paret ruïnosa, mig caiguda, solcida, que té areneta i que permet que creixin les plantes rupestres. Però Guirlandaio no se'n va en tants detalls i en unes escales de marbre noves clava el melic de Venus perquè no n'hi hagi cap dubte. D'acord? Us ha convençut això o no? Bé, anem acabant. I tornem al tríptic de Portinari. La família Portinari va encarregar aquesta obra. És una obra que quan va arribar a Florència va enlluernar i de fet va d'alguna manera guiar molt la pintura italiana a partir d'aquell moment. És una obra d'Hugo de Van der Goes. També fixeu-vos aquests pastors
recorda molt als pastors de Guirlandaia de l'Adoració, aquest xiquet desvalgut, quasi demanant auxili, recorda molt al xiquet que hem vist del dia de la Francesca. I què pinta l'uva davant dels bous? Als peus, allà davant de la taula. Una garba de blat, blat, Betlem, en hebreu, un pitxer de manises, un pitxer de manises, amb botànica mariana, els lliris són, i les azucenes són flors marianes d'advocació a la Mare de Déu, i en un pitxer de vidre més modest, fixeu-vos, per la Mare de Déu, el pitxer de manises. És a dir, el bon pitxer. I en un pitxeret de vidre, en un, realment és molt humil, pinta unes flors, el botànic. On són els botànics? Què són? Aquilègies. Corniols! Sí, senyor. És el corniol del jardí botànic que vaig fotografiar fa uns dies. I per què? Perquè els corniols són les, representa el bon part de Maria. Les llavors de corniols, de la mateixa manera que s'utilitzaven el melic de Venus per a originar mascles, les llavors de corniols s'utilitzaven per a facilitar el part, era un vasodilatador. Dit i dir, era una forma de facilitar aquest moment tan dolorós de la dona. I a poc se converteix en un emblema, en la pintota, la pintura flamenca de la maternitat de Maria. Si vegeu un quadre on hi apareguen corniols, per força és flamenc, mai serà meitat. Molt bé, i per això esos pastors, d'alguna forma el que també adoren és aquest grupet d'aquilèxies, de corniols. I estes, que també, aquesta iconografia de la garça i la cadernera pintats són quadres del meu amic Salvador Llosà, dels articles meus del temps. I si aneu a Port Lligat i vegeu aquesta Madonna de Dalí, i vegeu aquest ou que penja al damunt d'ella, que no és una altra que Gala. Si Filippo Lippi va pintar la seva mare de Madonna, Dalí també la va pintar. Penseu que en aquest ou hi ha simbolitzada 500 anys d'història. Molt bé, moltes gràcies. Bé, si voleu presentar coses o fer algun comentari. Puc fer-ho més llarg, però puc vindre una altra vegada. Tinc una segona part. Tinc? A veure, vos parle de cunya publicitària. Aquest és el llibre que ha comentat Francesc. Tot el capítol de... Hi ha un capítol dedicat a Botticelli i al quadre de la primavera, on aquestes plantes les expliquen, i les posa en relació amb el llibre, amb el llibre de Lucreci, de Rerum Natura, que també ho ha comentat. Realment el llibre, el quadre de la primavera, és un homenatge al de Rerum Natura, que és un cant a la reproducció i a l'amor. Per tant, si voleu saber més de tota la simbologia de Botticelli, podeu tindre així un bon suport. I després tinc un article, això de Baez, de Frank, en internet, que és ornitofauna renaixentista, els ocells en la pintura de l'art, i que realment és esplèndida. La quantitat d'ocells, perquè us he parlat només de les caderneres, però també teniu oriols, teniu garces d'agros, teniu una enorme quantitat d'ocells. Trencalossos, voltors... I és... Evidentment, també els falcons, els faisans,
Tot, i al darrere de tot això hi ha una simbologia molt interessant. Per tant, si voleu llegir sobre això, també teniu ahí aquest article. Molt bé, preguntes? Coses? Apareix l'alt d'estruç penjant des d'un càrdio, una petxina. Sí, sí. I la petxina què significa? No ho sé. La petxina sempre ha existit. La petxina és una forma natural, no? Dins de la capella, però no significa res que jo sàpiga. Fixa que també Venus naix bé, en aquest cas és un pecte. Quan el naixement de Venus, el famós quadre de Picelli, és sobre un pecte, però no té simbologia. Pot dir la simbologia, però jo no sé si ho sap. Sexual igual. No ho sé. No, en principi no he llegit res de la simbologia del canvi. Ho deixem així? No voleu preguntar res? Jo, us heu convençut de tal manera? En tenia una. Bueno, ja, al haver seguit aquests llibres i tot això, me l'has mig contestat, però no del tot. Tu vas començar en les confidències del conte Buffon, després has seguit en Goethe, has seguit en Voltaire, després tenim a Cézanne, i vull preguntar si el Lucreci representa un final d'època de l'estudi de la il·lustració o... No, realment el llibre de Lucreci és un llibre sobre el pensament científic. Volia fer un llibre sobre la persecució als científics, no? La persecució de la raó. Però això és una història de la llibertat de pensament. Des del propi Lucreci, que va ser mig perseguit, sobretot en la seva posteritat, passant per Galileu, Giordano Bruno, el propi Voltaire, Darwin, aquestes caricatures de Darwin. Sabeu que Darwin és en la nit del mono, el mono que hi és Darwin. També hem de dir que la nostra contribució a l'evolució és aquesta. La contribució espanyola és etílica. Però tot això ha hagut una tenaç persecució a la llibertat de pensament i al conreu científic. I per això el llibre és entretingut, perquè és com una mena de puzzle, que jo vaig fixant peces que tots conegueu, però que n'hi ha un fil conductor. Un fil conductor en molts casos molt heroic, que en general desconeguem. I jo volia fixar això, perquè havia escrit moltes coses, però fins que no te poses i li dones una humitat, sabia mal. I volia escriure-ho i començar altres coses. Estic treballant moltes coses de pintura, m'interessa molt, com vegeu això, però pintura contemporània. I per això també he fet un llibre sobre Cézanne, el llibre de Cézanne que es diu El fracassat, que teniu ahí, és la història de Cézanne, que Cézanne era el fill d'un banquer de províncies i el pare li diia, però tu què vols pintar? I tu, si el bé que podies estar tranquil·lament així en el banc vivint sense agonies, això no sé què és, crec que és una metodologia. I ahir se va mantindre sempre ferm a voler fer la seva pintura, Cézanne. Penseu que no va vendre un quadre fins que tenia 33 anys. I ja no va vendre més sense vida. És l'únic quadre que va vendre. Ell, de fet, el que feia era... I si ho apaguem, això? Ell el que feia era intercanviar els quadres per menjar, per el forner, el carnisser, els feia un retrat i anava a poc a poc vivint. Queda't així. Quasi providencial, no? Això és la mà. Francesc providencial. Aquell desig de transcendir, de mantindre fer en els teus somnis és el que m'interessa a contar. És a dir, si Cézanne haguera fet cas a son pare, a les seues germanes encantadores, a la seua dona, penseu que no tenien que pagar el menjar del seu fill. Una filla de Pizarro, el gran Camil Pizarro, va morir quasi per no poder pagar el metge. Vivien en una situació realment d'estretor econòmica molt angoixant. Però si no haguera fet cas, amb seguretat l'art contemporani no seria com el coneguem.
Freire va ser un punt d'inflexió a la història de l'art. Però no per a mal, jo diria que per a bé. Però la força del Cézanne, la força de canviar la pintura, va ser gràcies a aquesta tenacitat i a aquesta voler dur fins a les últimes conseqüències la visió que hi tenia de què era la pintura. Que era la visió que és, per suposar, res tenia a veure amb la pintura oficial. D'aquesta manera, el llibre és un cant a la llibertat també, no? A la llibertat de... Per això, doneu llibertat als vostres fills. Com dir, jo vull ser biòleg, deixeu-lo ser biòleg. No li digueu, ui, que moriràs de gana. O jo vull ser periodista, deixeu-lo. Perquè crec que és molt important que cadascú desenvolupi els seus somnis, no? I la seva... que duga endavant el seu camí. Sí, te diuen, ara en crisi, no facis periodisme, tant. No facis biologia. Jo soc biòleg i periodista, imagineu-vos. Digues. No, res. Volia preguntar-te la simbologia que has parlat de les quadres del Renaixement, dels elements de la natura. Això s'acaba només en el Renaixement, vull dir, en els segles posteriors, ja no es dona aquesta simbologia dels elements naturals? S'acaba. O no es dona d'aquesta manera tan... S'acaba. El barroc és terrorífic. El barroc és un període que acaba per complet. Caravaggio pinta moltes fruites, però sempre d'una manera decorativa. És bellíssim, els bodegons de Caravaggio, que és espectacular, no? La senzillesa i al mateix temps la profunditat, no? La tendresa que ho pinta, no té cap contingut simbòlic. Hi ha bodegons de flors que s'ha volgut buscar, però en general són decoratius. I la pintura contemporània no tenen ni idea. El propi Dalí, quan pintava els insectes, el pintava en quatre potes. No, se perd en contacte amb la natura. Penseu que en aquell moment, si tu pintes un oriol, l'emblema d'Oriola, si pintes un oriol, en aquell moment tot el món sabia que era un oriol. Ara ningú, en molt poc temps, ho sabria. La natura estava dins de les cases de les persones. Però, bueno, ja és la pregunta que anava a fer-te. Fins a quin punt el poble pla era conscient, coneixia tota aquesta simbologia? O era simplement com un... No, però les homilies, en les homilies se contava i clar, hi havia, sí. Però per exemple, una persona, un pagès, i corrent que veu ser un tríptic, tot això no ho coneixeria? No, evidentment no sabria que és un concert, no ho sabria, però en el cas de la Caravera sí, però hi ha un encàrrec iconogràfic moltes vegades que se conserva, que fins i tot en el moment del mecenes, dels donants, dic, ui, voldria que iconogràficament posaria això, i el pintor moltes vegades pinta d'encàrrec. En aquests casos... Hi ha un cert codi de comunicació entre erudits, diguem que s'havien... Bé, entre una minoria il·lustrada, però sí. Però el poble també tenia allò més gros i que ho coneixia. Les caderneres, els paons, i això estava en el... A part que els propis vetors ho divulgaven. Era una manera de connectar amb la gent, no? Una manera de connectar... Al revés. I el relat era una forma també molt tendre d'arribar al cor de la gent. Però n'hi ha moltíssim, potser se vos ha quedat curta, jo que sé, no ho has dit, però és immens el repertori de símbols. N'hi ha des de caragols, a tot tipus de plantes, d'ocells, que ja vos dic que faig fer només un article d'ocells, és realment espectacular la quantitat de vocabulari natural que hi ha. Digues. De la mateixa manera que en el Renaixement sembla que està allà, el referent anterior seria l'època medieval. Les pintures no tenen el mateix detall ni la millor qualitat, però ja hi ha la... No, però és que en l'època medieval són icones. Això és realment el que no volen representar la realitat, sinó una imatge ja marcada. Ell no així. Per tant, tota la pintura bizantina té un modus operandi que a més s'allarga molt en el temps.
curiosament. O sigui que mentre estàs pintant això, que podríem dir que és pintura moderna, n'hi ha pintors de madones que estan pintats de la manera bizantina, i curiosament se superposa. El jardí idealitzat i els pobles també tenia la seva simbologia. Si venia d'abans. No, és un moment... O sigui, la cadernera apareix a finals de 1300, que són els... La que jo crec que apareix en Itàlia, perquè no l'he vista, però no ho sé, realment. Crec que és la pintura de Siena. I a partir d'ahí, a poc se va estenent per tota Itàlia. I els pintors espanyols que van a pintar a Itàlia, Pere Serra, l'introduïssin així a Espanya. Però penseu, per exemple, que en aquell moment aquest tipus de pintura italiana els semblava un poc frívola. Tenim un model molt il·lustrador, el Paolo de San Leocadio. Sabeu ahir la cúpula de la Seu de València, la catedral. Paolo de San Leocadio és un pintor italià que convidaren i que va fer els músics bellíssims que tenim a la cúpula ara que han recuperat. Per això, com va pintar Pablo Salvadio a la Cúria valenciana i al poble valencià, es va semblar un poc ofensiu. I ho taparen. En l'època barroca, ho taparen. I afortunadament ho taparen de tal manera que s'ha conservat perfecte. És a dir, en la pintura hi ha una batalla entre una pintura més proflamenca i més tirant cap a les icones bizantines, o una pintura més mediterrània, italianitzant, que és la de San Leocadio. I hi ha tanta parafernàlia simbòlica, tot això és molt propi d'Itàlia. També de la pintura flamenca, però la flamenca és més continguda. Però el San Leocadio és espectacular, la bellesa dels músics de San Leocadio, de tots els Sánchez, i que gràcies a això, de fet, els que ho restauraren, no comptaven, no? Dius, sabien que estava ahí, però imaginaven que estaria pues desfet o tot... I feren un foraet, clavaven una càmera i estava perfecte. Imagineu-vos aquest moment, lo emocionant que ha de ser. Perquè és recuperar una obra espectacular que ens ha perdut per sempre. I que indica molt bé quin era el caràcter d'aquell moment de la València, no? Que semblava pues aquell home llicenciós, molt fora de cop, quan hi ha una cosa més continguda, més sòlida. I després ve això, barroc, no? Era l'època del Borja de l'Alexandre VI, eh? Era els 1500 i... Sí que seria. Sí. No sé si era un regal que havia fet ell abans. No ho sé, del 20, de San Leocadio, sí. El que sé és que ell va tindre molts problemes a San Leocadio, no li sabem. Molt bé, alguna pregunta més? Una cosa? Ho deixem així? No hi ha coloms? El colom és aterritzant, sempre. Si el colom apareix... Ho has vist ahir, no? Com has pensat. Voleu que la torna a fer? Un bis, faig un bis. Ja. El Colomé el tens ahí, el veus? Colomé. La tórtora, també. Però el Colom sempre és l'Esperit Sant, el tens ahí dalt, també. I el cohombre, i la poma. Molt bé, doncs si no n'hi ha més, moltes gràcies i molt content, tornarem. Dos cosetes. Primera és que d'ací el 20 tenim una presentació del llibre de Josep Lluís, Les Serres de la Falla de Castalla, 26 excursions a peu, i a l'altre 27, això és el 20, i el 27 tenim a Joan Carles Martí Casanova, d'Elx, que si no el coneixeu jo també vos recomano que vingueu a presentar també el llibre Països de Tallamar, que
És un home que si seguiu internet i Facebook i tot això, és una personalitat també, és digne d'acudir. I el 29 tenim una excursió a Xativà, guiat per Emili Gascó, que l'any passat ens va acompanyar per València, i tots els que van vindre van quedar encantats. Jo us recomano també que la gent que li apetisca, que ens ho diga, i en fi, en això acabem ja la temporada i descansem dos mesets en estiu. Val? I demà la trobar. I demà la trobar en Nil. I si tenim més coses el diem, i si no, alcem la paradeta, val? I ahir a fora està el llibre d'aquest del fracassat, el de Paul Cézanne, que si voleu adquirir-lo, pues, suposo que Martí no tindrà cap problema en signar. No? Què dius? No, que si és per la... que no sé res. No veu res. Però no has fet el món. Sí. No sé com el fos. Si vols, que no es pisarà. Sí. Este és el que fa. Com se diu? Ja hem fet un bar. Thank you.